Comencem ara sí el programa d'avui amb el Lluís Costa. Molt bon dia, com estem? Bon dia, estem molt bé, estem amb ganes d'acabar l'any i que comenci l'any que ve molt millor que aquest. Oh, i tant. 2021, que li posem totes les bones esperances en aquest any. Avui parlem, com dèiem fa uns segons, de la pensió d'aliments. Què és aquest concepte? La pensió d'aliments és aquella que els jutges donen quan el pare i la mare d'aquests nens doncs es separen o es divorcien, o si no estan casats, únic i exclusivament deixen de viure junts, però tenen uns fills. Aleshores, el que fa el jutge, el que fa la justícia, el que fa el Ministeri Fiscal, és vetllar per aquests menors o majors, i ara ho explicarem per què, doncs perquè tinguin uns diners per poder-se mantenir, per poder educar-se, per poder menjar, per poder vestir-se. I qui ho ha de pagar? Ho han de pagar els pares, els dos. No el pare o la mare, ho han de pagar els dos. I ho han de pagar depenent dels diners que guanyen i de les necessitats dels fills. Mai la pensió d'aliments és igual per qualsevol noi. És igual l'economia de cada un? No. Si la mare, per exemple, o el pare està cobrant 800 euros i l'altre cònjuge o l'altre progenitor cobra 4.000, doncs, lògicament, haurà d'aportar més el que cobra més que el que cobra menys. I pel fet de que cobri 4.000 i l'altre 500, en els nanos se'ls ha de posar una pensió de 1.000 euros a cada un? No, perquè si aquests nens són petits i van a una escola pública i no tenen moltes despeses, doncs, bueno, doncs potser en 500 euros serà suficient. Vull dir que no sempre el fet de que un dels progenitors cobri molts diners vol dir que la pensió d'aliments sigui molt alta. Serà ajustada a les necessitats, però sempre d'acord amb les necessitats dels menors o dels majors d'edat. És proporcional, podríem dir, depèn de la família, depèn de la relació i de l'economia. Com es determina tota aquesta xifra? Es fa una llista de gastos i es veu quin és l'import que es necessita? Sí, s'ha de portar sempre en tot procediment judicial que dictamina sobre la custòdia dels menors, doncs s'han de portar documentacions. Si és una família que entre els dos progenitors es guanyen 10.000 euros al mes i porten els fills a una escola doncs, molt cara, fan activitats extraescolars molt grans i tenen unes despeses molt grans, lògicament aquesta pensió d'aliments serà elevada. Si, pel contrari, són treballadors o estan a l'atur, els nens van a una escola pública, doncs bueno, aquesta pensió d'aliments serà més baixa. Per això sempre hem de tenir en compte que és depenent dels ingressos o de les possibilitats econòmiques dels pares i de les necessitats dels fills. I són els jutges els que dictaminen, les parts proposen unes quantitats, però finalment qui ho dictamina és un jutge. I aquest import, durant quant de temps es paga? Doncs, bueno, això abans deia, bueno, doncs quan sigui major d'edat ja no li pagaré. Doncs no. Ha de ser el menor, quan es fa major d'edat, ha de ser econòmicament independent per deixar de pagar legalment aquesta pensió d'aliments. No pel fet de tenir 18 anys es pot deixar de pagar la pensió, perquè si la deixes de pagar, o fins i tot si el major d'edat treballa però té un treball d'aquests doncs, que cobra 300 euros al mes, l'altre, el progenitor que ha de pagar aquesta pensió d'aliments, no pot deixar-la de pagar perquè sí. O bé arriba a un acord amb el fill doncs perquè ja té prou diners i renuncia a cobrar-ho, o bé la persona que està rebent aquests diners en nom del fill té dret a demanar judicialment l'execució d'aquesta sentència. Aviam, estem parlant de sentències i de jutges per quan no s'arriba a un acord, que nosaltres sempre el que proposem és arribar a un mutu acord, que els pares es posin d'acord, amb què, doncs, veient les possibilitats econòmiques de cadascú i les necessitats dels fills, es fixi un conveni de mutu acord, molt menys traumàtic pels pares i pels fills. Però quan no hi ha possibilitat d'un acord, és un jutge el que dictamina aquesta quantitat que s'ha de pagar. I en els dos casos, tant si és de mutu acord com si és judicialment d'una manera contenciosa, sempre es dicta a través d'una resolució judicial que s'ha de complir. I si no es compleix, es pot demanar l'execució i fins i tot embargar el que no paga. Carai.
És un tema que suposo que hi ha una infinitud de possibilitats, depenent de les famílies, perquè poden haver-hi pares, mares, no?, que estiguin a l'atur o que no tinguin feina, i que suposo que també han de fer aquesta manutenció, seria correcte el terme? Sí, bueno, han de pagar la pensió d'aliments, alimentar, vestir, perquè se li diu pensió d'aliments, però la pensió d'aliments, avui en dia, pel que diu la llei i pel que diuen els jutges, ja no només és alimentar els fills, se'ls ha de vestir, fins i tot les activitats extraescolars, que abans es deia, doncs, bueno, es paguen a mitges i tal, no, ara està inclosa dins d'aquesta pensió d'aliments. I aleshores, què vol dir això? Doncs que quan es calcula la pensió d'aliments s'ha de veure tot aquelles activitats que són periòdiques, vol dir que cada mes es fan. Cert és que, doncs, aquestes activitats extraescolars que es volen fer, o fins i tot quan més, són més grans i es pugui viatjar i es pugui fer un Erasmus, han de ser consensuades per les dues parts, perquè si no són consensuades poden haver el problema que hi hagi un, el que ha dit jo no vull que es facin, que no ho pagui, aleshores tornem una altra vegada a engegar un plet perquè sigui el jutge que digui si ho ha de pagar o no ho ha de pagar. I què passa quan, si per exemple la persona que està pagant aquesta pensió es queda sense feina o l'empresa l'ha de tancar? Bueno, què passa llavors? Doncs bueno, passa una cosa molt, molt important. Hi ha gent que es queda sense feina, jo he tingut clients que s'han quedat sense feina o cobren molt menys diners i deixen de pagar. Diuen, bueno, com que no guanyo, no pago. Però clar, l'altra part pot ser, doncs, bueno, pot ser empàtica amb aquesta persona i dir, bueno, doncs no passa res. O pot dir, sí que passa, perquè hi ha una sentència que diu que has de pagar 500 cada mes i si no els pagues és un problema que tens tu. Aleshores, aquesta persona que els seus ingressos han baixat, en respecte amb el que en el seu dia es va pactar o va acceptar amb una sentència, el que ha de fer és un procediment que se'n diu de modificació de mesures. Què vol dir? Se li explica al jutge. Jo abans cobrava 3.000, actualment cobro 800 i he de pagar 500 pels nens. Jo no puc pagar 500 perquè em quedo que no puc ni viure. Aleshores, tot això se li diu a un jutge, se li porta documentació que acrediti aquesta baixada d'ingressos i el jutge, veient aquesta modificació, que és substancial, ha de ser una modificació important, no de dir, és que cobrava 2.000 i ara cobro 1.930, ja cobro menys. No, ha de ser una baixada molt substancial perquè el jutge li pugui rebaixar aquesta pensió. I si se li rebaixa i al cap d'un temps torna a tindre una feina molt bona, pues bueno, es torna a regular o no? O ja, aviam, el que té la feina bona normalment s'ho calla. Ah. Aleshores, doncs, bueno, és tasca de l'advocat de l'altra part. Si l'altra part no pot tenir accés a les nòmines d'aquesta persona, és tasca de l'advocat demanar-li al jutge, dir, escolta, sabem que té una altra feina i com que pel tema de protecció de dades nosaltres no podem saber què és el que cobra una persona, li diem al jutge que faci un ofici a la Seguretat Social, que li demani les nòmines, el contracte, renta, no? I aleshores un cop has descobert el pastís. Ai. De que patapam, torna a cobrar 3.000 euros, aleshores tornes a demanar tu una modificació de mesures perquè torni a pujar una altra vegada. Un altre supòsit, si un pare i una mare que han de mantenir, no?, el seu progenitor, als dos se'ls baixa el sou d'una manera tan dràstica que no se li pot mantenir de la manera que abans se li estava mantenint. Com canvia la situació? La persona, el progenitor, té menys ingressos? Sí, clar, si els dos tenen menys ingressos, els diners que serviran per alimentar els fills també són menors. Jo el que aconsello quan passen aquestes coses és posar-se d'acord. Clar. Fins i tot signar un paper, de dir, estem d'acord que han canviat les circumstàncies i que, per tant, doncs, bueno, no anirem al jutjat, no estarem intentant embargar perquè sabem i entenem la situació. Ara s'ha de ser honest per això, que no tothom és honest. Si s'és honest i l'altre veu, doncs, que les circumstàncies han canviat, doncs arriba aquest acord i no hi ha cap problema. Però bueno, si hi ha gent que amaga ingressos, perquè hi ha molta gent que diu, és que jo cobro molt poc. Tinc una professió i cobro molt poc perquè sóc autònom. Potser declara poc, però potser ingressa molt. Aleshores s'ha de fer una miqueta com de detectiu, buscar, doncs, si aquesta persona penja en el Facebook que s'ha comprat un cavall. O que està de vacances a Bahamas. O que està de vacances a Bahamas. Bueno, els que anem a Bahamas tampoc és que guanyem molts diners, que és que ens agrada viatjar. Bueno, és igual, un exemple, digue'm un altre. A Maldives, vols? No, també he estat... No, és per això, eh? Tu pagaries, eh? Tu pagaries. No, és perquè ens agrada viatjar i sempre tenim amics que ens conviden a anar-hi.
Si hi ha gent des de casa que té dubtes sobre la pensió d'aliments i voleu contactar amb Costa Assessors, ja sabeu que teniu les dades en pantalla per mail, per WhatsApp o si no per telèfon. Suposo, Lluís, que la realitat és que és un tema que passa sovint, no sé si totes les setmanes, però que teniu molts casos vosaltres. Passa molt sovint i ara en època de crisi encara passa més. Però jo el que els aconsello sempre, dieu-lo i no actueu sense un assessorament. Perquè què implica no pagar? Implica que l'altra part pot posar una demanda d'execució de sentència. I aquesta demanda d'execució de sentència, cuidado que no pots esperar 10 anys a posar-la, perquè a Catalunya hi ha uns terminis de 3 anys que es poden reclamar pensions d'aliments. A la resta de l'estat espanyol són més anys, són 5 anys, però aquí són 3 anys i aleshores no pots esperar-te 10 anys a reclamar perquè et diran que només tens dret a reclamar 3 anys. Vale? Aleshores, doncs, què passa quan es posa una demanda d'execució? Es demanen potser 10.000 euros d'endarreriments. Doncs que hi ha unes costes. I aquestes costes, el que no ha pagat aquests aliments, aleshores ha de pagar els diners que se li reclamen i fins a un 30% més en concepte de costes, més els interessos. Aleshores, clar, vull dir, més val arreglar-ho, perquè per no pagar 10 acabes pagant 14. Aleshores, doncs, s'ha de ser intel·ligent, també. I parlar, molt important. Parlar i pagar. Pagar i parlar. Sí, parlarem i pagarem i el que vosaltres vulgueu també amb Costa Assessors. Gràcies, Lluís, per aquesta estoneta i la gent des de casa, com sabeu, Costa Assessors. Ens veiem d'aquí uns dies. Si no ens veiem, jo crec que si la propera setmana o l'altra, feliç 2021, feliç any. Que sigui molt més bo que aquest, que tampoc serà difícil. Clar que sí. Gràcies, Lluís. Gràcies.